¿Vosaltres sabeu que l'11 de setembre celebrem la Diada Nacional de Catalunya? ¿I que alguns de vosaltres i de les vostres famílies van a manifestacions? ¿Que són molt divertides i que van les famílies? ¿A que sí? ¿Algun no? Pues a veure si aquest 11 de setembre hi vas. Val? El nostre adversari és l'estat espanyol. Ho hem de tenir molt clar. Ho hem de tenir molt clar. I els partits espanyols que hi ha a Catalunya, com Ciudadanos i el Partit Popular. Que no s'hauria de dir... Que no s'hauria de dir Partit Popular de Catalunya, sinó Partit Popular a Catalunya. Per tant, aquests són els nostres adversaris. La resta som el poble català.